Carme Giner Roig. Leonardo Giner Roig. Eva Giner Roig. Míriam. Quatre germanets, venim de Alborada, les neguemos amb la Ulises, el karaoke canta el mar, aunque son chicotets y no saben ni cantar, cantarem tots juntets, la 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 la. Rafa, Mari Carmen, Eva, Miri, Nanín, Pérez i Leonard. Són totes cabeixets. Qui és el que mana en el grup, Leonard? Allí crec que manem tots, però és que no, allí no hi ha extrema democràcia i en la casa ho han cregut de veres. Sí, però hi ha que aclarar que en el teu grup no sols sou un grup normal, sinó que a més sou una família. Sí, això sí que és de veres. Som una família i per cert que confien massa en mi, les meves filles i el meu fill. Leonard, presenta-nos al teu grup i a la teva família. Sí, mira, així davant de mi tenim a Mari Carmen, que és la filla major. Hola. Sí, i darrere d'ella està el meu fill, que no està així, està jugant a l'ajedrez, i al seu costat està Miri, que és la quarta filla. Enfront d'ella està Eva, que és la tercera en l'ordre familiar, i així al meu costat està la xiconina, Vanessa. De moment és la xiconiua, ja no va haver ningú component més en el grup. Sí, no volem parlar d'això, que és molt perillós. Mari Carme, com és possible que una xicona jove com tu faci música popular en comptes de rock o funky o una cosa d'aquestes? Bé, a nosaltres ens agrada molt tota la música, saps? Però especialment ens arriba més la música popular, per això mateixa. Ens agrada molt.
cistella, de l'experiència, ella és molt bella. Aigua en cistella, de l'experiència, ella és molt bella. I esos fills sense sabates i amb els pantalons dos pells, i és de l'amo anar de festa amb l'esport nou i vermell. Però mai no és la veu per cridar que això és injust, que diran que no sap res, que el millor. Les monges de Santa Clara tenen figueres en l'hort, fan unes figues molt grosses i més dolces que l'arrop. Eixes figues quan les cullen no les mengen els senyors, que les figues de les monges se les mengen els retorns. les cigarretes s'han posat en les caixetes per a fumar, per dentro mussos i cacauet, porquerietes en un secret. Les cigarretes. La nostra medicina s'ofereix, som els més grans de tot el poble i hem de matar les nòvies i no mos volen perquè sempre veiem i aguardem sempre tots sabeu la passarem. La quadrilla dels borratxos, la quadrilla dels borratxos, la quadrilla dels borratxos. Dins de la botiga, quin dolor. Dins de la botiga, quin amor. Dins de la botiga, no, oh, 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 no. Silenciós i perquè vol farà molta por. A callar-se la tragèdia ja va començar. Preparats a tots, Preparats a aterroritzar. Alerta! alerta, el drama comença. Melodrama, calla't i assenta. Alerta, i no penses a marxar. Jo m'imagino que 25 anys, clar, l'evolució és constant, no? I ha passat pues, per moltes etapes, no, Carraixet? Moltes etapes. Començàvem en el 71, bueno, començàvem abans del 71 a preparar, no? Abans que el 71 ja es començava a anar per tot arreu del País Valencià per a cantar per els pobles i després d'ahir ja passàrem a Pavessos, la mama Txell i jo. Sí. Després la demanda era tan gran que havia tanta gent que ens demanava cantar els mini pavessos que tenien que independitzar-se i posar-se els minis d'Alborella. Els minis d'Alborella, sí. I després ja van dir, no, tornem a una altra vegada a agarrar un nom antic, el nom que ens toca, que és el varen guanyar també, ens costa molt de posar-lo en aquella època, saps? Per la cosa eixa de que era precís tindre la traducció del valencià al castellà i coses d'aixes, i al final l'optarem per això. Carraixet.
Carraixet! Si voleu saber el cas d'aquella mata de joc, nosaltres vos ho direm, l'exemple va per a tots. Si voleu saber el cas d'aquella mata de joc, nosaltres vos ho direm, l'exemple va per a tots. Si voleu saber el cas d'aquella mata de joc, nosaltres vos ho direm, l'exemple va per a tots. Si voleu saber el cas d'aquella mata de joc, nosaltres vos ho direm, l'exemple va per a tots. Gràcies, Alboraya. Estem molt contents d'estar així. Bona nit. Bona nit a tots. Bona nit. Tinc que puntualitzar una coseta, que n'hi ha gent que diu
Què passa amb la cançó popular? Bueno, és que avui justament fem recital. La cançó popular la deixem per a altres pobles, que també ho fem al mig d'una plaça, que la gent balla. Vol dir que tenim dues facetes. Tenim la faceta de lo d'avui. Recital i la faceta de festa. Portem molta alegria i anem molt divertits a passar un bon dia a la platja amb tots els amics. Jo tenia un verderol, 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 que fugia al carrer, al carrer, al carrer, i els xiquets me l'agafaren, agafaren, agafaren, me posaren sabater. Es produeix també un especial esdeveniment amb la col·laboració al disc i incorporació al grup de la filla més xicoteta de Lleonard, Vanessa. Espera que ho entengues, jo ho tinc molt clar. Soc una xica tranqui, però tinc mal geni. Nano, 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 xiques vull impressionar. Canta i riu, obri els ulls i viu la vida sense opressions. Estimem la flor, estimem el verd, estimem per estimar. Canta i riu, obri els ulls i viu la vida sense opressions. Estimem la flor, estimem el verd, estimem per estimar. En un vaixell d'altiu velant, ai com fugia la vida mia per la mar gran. Dio canya tinga un fill, Dio canya tinga un fill, que li diuen tio canya. Porta gorra i brusa negra, porta gorra i brusa negra i una faixa morellana. La mira plorava quan jo la dormia i Siri cantava, la son li venia mentre l'arbre bronzava. Així jo li deia: dorte, nineta, nina de ma vida. Pero
Sí, n'hi ha molta gent que ens diu, che, tu, diu, les teves filles i el teu fill se van a casar i el grup s'acabarà. Dic, jo penso que no, que quan més ne parisquen, més carreixent hi haurà. El grup Els Pabordets és un grup que naix al si del grup Carraixet. Són els nostres fills i filles que van d'entre 8 anys a un anyet. La il·lusió de Lleonard Ginera, fundador de Carraixet, està així present. Esperem que vos agrade molt. Són Els Pabordets. Benvinguts. Mon pare, ma mare no paren a mi, em posarem monja de Sant Agustí. El tio Toni després de que l'Aligre a la vella es va casar, les cames totes com a batxoques, com a batxoques, el va xocar. I van a casar-se i no poden casar, perquè les bodes
Ay, la tarara. Y la El día de Pasqua Peticó plorava perquè el cacirulo no se li empinava. La tarara sí, la tarara no. La tarara mare que la pagué yo. El día de Pasqua Peticó plorava perquè el cacirulo no se li empinava. La tarara sí, la tarara no. La tarara mare que la pagué yo. Ella porta pirri, ella porta pirri, ella porta pirri sempre tot. La tarara sí, la tarara no. La tarara mare que la pagué yo. Estos 3 días de Pascua son 3 días de jugar. De cristiques que no juguen venen a doctorejar. Ai, xumbales i que es guapes, ai, xumbal del polissó. De cristiques que no juguen que se'n van a racó. Ai, xumbales i que es guapes, ai, xumbal del polissó. De cristiques que no juguen que se'n van a racó. Mare, volem berenar! Sí, sí! ¡Pasa la segunda! ¡Hombre, gracias!